La regidoria d'Agricultura, Serveis per a la Ciutat, Plagues i Seguretat d'Alzira ha donat la benvinguda als 45 treballadors que s'incorporen al programa CEPE Agrícola 2026, destinat a fomentar l'ocupació agrària i a reforçar la conservació del terme municipal. Els operaris ja han començat les tasques de neteja, reparació i manteniment de camins rurals i barrancs, uns treballs que es desenvoluparan durant els pròxims 3 mesos amb l'objectiu de millorar les infraestructures agràries, conservar els espais rurals i contribuir a la protecció del medi ambient. El regidor responsable de l'àrea, Enrique Montalbà, ha destacat que este programa permet continuar cuidant l'entorn rural d'Alzira al mateix temps que genera una oportunitat laboral per a 45 persones, donant continuïtat a la temporada agrícola. A més, Montalbà ha volgut agrair l'esforç i la dedicació del personal del Departament d'Agricultura i ha assegurat que el seu treball ha sigut determinant per a aconseguir esta subvenció i fer possible una actuació que combina la creació d'ocupació amb la millora dels espais rurals del municipi.